life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray. La ciutat té una estratègia de protecció del patrimoni, de promoció també de la biodiversitat, i en aquest cas aquest espai reflexa les dues coses, no? Per una part, tenim un patrimoni arquitectònic molt important, de molt valor, des del punt de vista d'una casa del Puig i Cadafalch, d'uns espais també molt antics, que estaven aquí amb els antics càmpings, i després tenim un espai natural amb unes característiques molt singulars. I crec que aquesta barreja i aquesta possibilitat de jugar amb la identificació del patrimoni per un costat i per altre amb la protecció de la biodiversitat és un atractiu més perquè els ciutadans i ciutadanes de Viladecans puguin conèixer la ciutat, puguin conèixer tot allò que tenim i ajudar també, per tant, a construir aquesta idea, no?, d'un Viladecans més sostenible, d'un Viladecans zero emissions a l'any 2030 i treballar amb l'agenda urbana. Per tant, per nosaltres és una peça més amb un treball de promoció de la ciutat, de promoció dels espais patrimonials de la ciutat i de promoció de la biodiversitat. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's set up. Per la seva conservació i sobretot de poder convidar-vos a fer aquesta visita. Avui hem inaugurat el nou centre de recepció de l'espai natural Remolar Filipines. Aquest espai intenta explicar les tres rutes que podem trobar a l'arribar aquí. És a dir, per una banda, la Pineda, que hi ha tota l'experiència vivencial fins a arribar a la platja, una altra, els espais d'aiguamolls del Remolar Filipines, on podem veure els aiguamolls, els animals que hi ha, les diferents espècies que ens visiten a les diferents temporades i, finalment, l'accés a la platja. Aquesta aula és sobretot un centre d'informació i d'acollida de les persones que ens visiten. Fins ara teníem una petita caseta que la gent arribava i no sabies cap a on se'ls dirigia. A partir d'ara, tot el que arribi al Remolar passarà per l'aula i si té alguna necessitat informativa, pot des d'aquí se li aportarà. To be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life. Hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday. És una reserva ecològica molt important que tenim aquí a Viladecans, que no està massa coneguda, però que té quantitat d'ocells i altres animals també, i sobretot les plantes que tenim aquí. La platja, que és una platja espectacular, una platja natural, que per aquesta zona no n'hi ha ninguna. No sé, és un lloc per vindre a passar un bon rato. Bé, hay que cuidar el medio ambiente, también. Hay que cuidar las plantas, también hay que cuidar muy bien el medio ambiente. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.